L'Espai Cultural Fòrum Verger Balaguer acull des de dijous l'exposició Paisatges imaginats de l'artista de Subirats Àngel Martínez. La mostra consta d'una vintena de pintures de gran format, olis sobre fusta i sobre tela i es complementa amb més d'una vintena més d'aquarel·les de petit format. Martínez va crear el contingut d'aquestes obres durant el confinament. I arrel d'aquesta experiència, arrel d'estar tancats amb la pandèmia, la cosa va anar evolucionant, van desembocar amb els haikus, amb aquests petits dibuixos que van acompanyats d'un petit escrit que fa una mica referència a alguna experiència que jo he tingut i el procés ha anat una mica d'aquesta manera. El tret comú de totes les composicions que integren paisatges imaginats és l'experiència personal de l'artista amb el paisatge. Cada paisatge és la recreació d'un lloc i d'un moment que, si bé no existeixen exactament iguals a la realitat, els fa reals en cada pintura a partir dels seus records i emocions. L'exposició estarà oberta fins al diumenge 4 d'agost, en horari de dijous a diumenge, de 7:15 a 9:15. A més de l'exposició, el dijous 18 de juliol està previst organitzar una activitat paral·lela, un taller de haikus impartit pel pintor i narrador Yoshi Hioki.